aire, aguante-lo, no respire. Des de novembre de 2022, el Centre de Diagnòstic per la Imatge d'Hospital Clínic de Barcelona ha iniciat el projecte de reciclatge del contrast iodat endovenós residual que utilitzem al nostre Departament de Diagnòstic per la Imatge. Tot això ha estat possible gràcies a la col·laboració de l'equip d'infermeres, tècnics superiors en Diagnòstic per la Imatge i TKES, aportant una major sostenibilitat, una millor eficiència i una conscienciació de l'ús d'aquest producte en els nostres professionals. El procés el realitza la TKAE del servei, consisteix en recollir el contrast sobrant, contrast que no s'ha utilitzat en cap pacient, de proves diagnòstiques com el TAC, l'angioradiologia i el PET, es recull amb un recipient de 3 litres de capacitat que ens proporciona la casa comercial i que una vegada tancat, la casa comercial el recull i comença el procés de reciclatge. Des del novembre del 2022 al març del 2023 s'han recollit 42 litres de contrast equivalents a 525 pacients. Hem estat l'hospital pioner a Catalunya en aquest projecte de reciclatge de contrast iodat.